22 dies confinats. Nosaltres som a casa, però com és el dia a dia dels que treballen a primera línia del coronavirus? Què és el que fan, què veuen i, sobretot, què és el que senten? Avui, entre d'altres, ens expliquen la seva primera línia el Lluís, que és infermer del 061, l'Alícia, que és metgessa, i l'Asun, que és infermera. Soc infermer, treballo a la central de coordinació del SEM, del 061, i avui anem a fer una altra jornada laboral, a veure com anirà el dia. El que sí que he notat últimament és, o quan vaig a treballar, el que més em xoca, és com està la ciutat. No es veu pràcticament ningú. Veus que la ciutat està com dormint, està dormint constantment, i és com un somni, i esperem que ens despertem tots aviat. Bàsicament el que fem aquí, aquesta àrea d'urgències, que se li diuen portes o primer nivell, és una visita, sobretot a casos lleus, que necessiten ingrés immediat, o necessiten oxigen, o estan en casos molt, diguem, molt greus, molt avançats. Bueno, ara us ensenyo una mica el que és la sala dels pacients, l'enfermer que m'està ajudant a fer un frotis, és a dir, un test de coronavirus. Mare, guapa, quita la mascarilla, dona. Ara te la pongo com l'han de dir. Així és una mica com hem anat fent durant tot el dia. La majoria de pacients que he tingut han assistit al test i, per tant, és tot el protocol que s'activa de zero cada vegada. Aquí a la central de coordinació, on es reben totes les trucades del 061, i es gestionen tots els recursos, les ambulàncies que hi ha a Catalunya, les del SEM. I aquesta zona on estem, on hi ha les meves companyes, és on hi ha la prioritat zero, on s'atenen totes les trucades que són les més urgents. Soy Luis de la enfermera, yo, dígame. Vale, una cosa, estaba con fiebre todos estos días. Hola, soy Luis, l'infermer. Ja dic que truquessis, el test. No millores en quan te vas prenent el inhalador. Vale, si usted coge aire, este dolor augmenta. És que si li costa respirar, hem d'anar a urgències, perquè se li haurà de posar oxigen, segurament. Ara ho acabarem de valorar, Vindrà l'ambulància, la valoraran, i a partir d'aquí ja decidirà. Li sembla? Ara és de convèncer a molta gent que els portaràs a l'hospital amb ambulància. No la volen, no volen anar a l'hospital. És una lluita que tenim constant amb gent que tu veus i, bueno, veus no, sents que necessiten anar a l'hospital, però que es resisteixen tant com poden a anar-hi. Vale. ¿Ha tenido fiebre? No s'ha puesto el termómetro. Vale. El que fem moltes trucades és donar potser més un suport psicològic que una resposta sanitària en si. Com argumentes a una persona que ha perdut un familiar proper, que no s'ha pogut despedir d'ell, que està tenint la mateixa sintomatologia, que potser és millor esperar que no anar de moment a l'hospital. I és una decisió difícil, perquè també estem fent una valoració telefònica i sempre, gairebé cada trucada et queda una sensació, un regust amarg de estic fent tot el que realment puc. Segur que sí, però és una sensació que no ens la podem treure de sobre. Tots els pacients venen per clínica respiratòria, però que li diuen síndrome gripal, és a dir, malestar, febre, tos, etcètera, tots amb la preocupació del coronavirus. Tatiana, per què estàs aquí? No podia més, me llamava el 061, perquè ya no podia més. Pues ahora me siento bien, estoy súper agradecida. Gracias. Vale, pues miramos un poquito lo que te he contado, a ver cómo sale la analítica, las pruebas. El test de coronavirus tarda un poquito más, pero lo demás va a salir en una horita así y vamos a tener más información, ¿vale? Sí. Ya te diremos algo. Hasta ahora. Vale, s'ha de dir que aquests dies estan tots molt més agraïts del que estan normalment. D'una banda s'agraeix per nostra i per l'altra també fa una mica de ràbia. Sembla que només ara, en situacions de crisi,
la població sigui més conscient de la feina que fem, i la feina aquesta la fem sempre, no només ara, no només en l'època de coronavirus, sinó que sempre estem donant tot i sempre estem en primera línia i sempre estem a risc de contagis i sempre estem treballant moltes hores, fent guàrdies molt llargues i molt dures. Vale, contadme un poquito un resumen de qué ha pasado, porque habéis venido a urgencias. Nada, venimos un poquito asustados, como todos, porque llevamos ya un par de semanas con fiebre y todo, pero vamos con mucho más calma. Ya por lo menos sabemos cómo actuar. Y... Ellos ya han sido informados que se van a ir a casita pronto los dos. Y así os podéis ir a descansar, que ya son las 3. Y pasadas las 3, de hecho. Bueno, a vosotros. Ahora os doy el alta, ¿eh? Os lo prometo. Empezamos la jornada y podéis apreciar que hay un silencio enorme. Y os puedo decir que hay más gente trabajando que hace un mes. Pero no hablamos. Se nota mucha tensión, mucho miedo. Y... nos decimos cosas con los ojos. Es muy triste. Voy a coger el parte y a ver qué me espera esta noche. Normalmente a esta hora hay un montón de gente por aquí. Hoy no hay nadie. Estamos menos de la mitad del personal, porque la otra mitad o han caído enfermos y algunos otros pues se han tenido que ir a reforzar las nuevas UCIs que se han hecho con pacientes COVID. Y la verdad es que es una sensación muy extraña. Es algo que te da que pensar. Y cuando ves pasar la ambulancia con los monos amarillos, que ya sabes que vienen a traer o a llevarse algún paciente con COVID, es... No sabes para dónde mirar, no, es que es algo que no lo puedo, no se puede expresar. Son momentos que nadie se podía imaginar. Et posa la pell de gallina, no? Que just abans de penjar, quan t'han explicat la seva història i et diguin molta força, és molt important. Igual que la gent que s'està esperant estona al telèfon i en cap moment, quan els agafes la trucada, et recriminen res. Això és molt important. La gent ha comprès perfectament que és una situació que ha sobrepassat a tothom i que tothom està posant tant com sap o tota la seva part perquè això tiri endavant i perquè puguem superar-ho. Quan arribes a casa, normalment, no quan vaig amb cotxe, intento no posar la ràdio, no escoltar, però et poses a reflexionar, a pensar què és el que ha passat durant el dia i et dones compte de que tens una frustració perquè ni nosaltres, ni molt personal sanitari, ni ningú pot arribar a tot arreu, no arribem a tot arreu. Clar, reflexiones i això a nivell de la societat crec que tardarem molt de temps a tancar aquesta ferida perquè és una ferida que s'ha obert, és una ferida molt greu i podem tardar molts anys a recuperar-nos com a societat de tot això que ha passat. Estic en un moment relativament tranquil, tinc tot més o menys controlat, tinc 4 pacients a la sala d'observació, és perfecte, està tot encaminat i bueno, aquí doncs, tinc la meva pantalla amb la llista de pacients i ara està molt bé, a vegades que tota la pantalla està de color vermell i fa molta por, però ara és un bon moment. Així que aquesta és la consulta i aquí, com podeu veure, hi ha gent que es deixa les bates verdes perquè ja no en tenim. Abans fèiem servir una per pacient, ara les hem de reciclar, ens han de durar un dia sencer i les tirem al cubell groc quan marxem o alguns fins i tot doncs, la conserven amb la seva etiqueta de nom. I aquesta mascareta doncs, també porta, no sé, 2 setmanes de tot. Sí que he de dir que les mans se m'han destrossat degut a l'alcohol, a mi i a la majoria de companys tenim les mans completament seques i la cara plena de granets per les mascaretes i tal i... No soc de primera línia com tal, però sí que ajudo amb els que estan a primera línia
a doctors, doctores, infermers i infermeres en el seu dia a dia. La meva feina consisteix en agafar les bates que fan servir com de protecció amb la gent que es visiten i tal. Aleshores, aquestes bates són d'un sol ús, en teoria. Són d'un sol ús en el qual les utilitzes i les llences a la basura. I el fet és que s'han de reutilitzar aquestes bates perquè, si no, els metges i infermers no tindrien... Aleshores, la meva feina és agafar les bates d'uns centres i portar-les a Vilanova, i allà les esterilitzen. Es diu això, esterilització. Jo no hauria d'estar fent aquesta feina ni estar en aquest vídeo. Espero que no hagi de seguir molt més en aquesta feina i que el material arribi a tots els punts del país per poder realitzar les tasques sanitàries en les millors condicions possibles. Hola, sóc l'Elena, sóc infermera de l'Hospital de Mollet. Porto 6 anys treballant aquí a la institució i estic treballant a la unitat 3, que és de medicina interna. Ara actualment portem 39 persones ingressades, que totes elles tenen el coronavirus i algunes d'elles també amb pneumònia. En aquí treballant som un gran equip de professionals, que si veieu allà tinc totes les meves companyes. Són uns moments que mai havíem viscut. És tot nou i clar que estem acostumats a tractar infeccions, a tractar en moments complicats, en estones de dol, en situacions complexes, no? Però això és una cosa nova i les coses noves, com totes les coses noves, fan por. Amb la qual cosa és una por, més que por, potser diria respecte. Comencem el torn. Esperem que avui sigui un molt bon dia. Tenim ja el carro amb la medicació, que com veieu, tots els pacients que tenim estan en aïllament, totes les portes tancades. Situacions dures n'hem viscut, o sigui, gairebé cada dia en podem viure. Un dia em vaig trobar que, arribant a treballar, vaig entrar a portar-li l'esmorzar i ens vam trobar que la persona ja estava morta. I és una situació difícil, perquè intentes... És una perplexitat que dius, s'ha anat, no? S'ha anat sol amb aquesta soledat. Quan acaba la jornada dices, bueno... He pasado un día más y ya queda un día menos. Después de 13 horas toca ir a descansar porque mañana hay que volver. Y yo aún soy una privilegiada porque mi servicio no está tan complicado como el de alguno de mis compañeros, que lo están pasando verdaderamente mal. Estamos trabajando con gente que ni siquiera ha acabado la carrera. Salen llorando, destrozados. O gente como yo, que siempre ha estado en urgencias o quirófanos de trauma, nunca con pacientes de UCI. Los residentes de cirugía plástica, de trauma, de cualquier especialidad, tienen que hacer ahora de internistas. Es una desesperación, porque ni siquiera sabes cómo combatir este bicho. Se van dando palos de ciego. Sales de trabajar con una mezcla de sentimientos que no te dejan avanzar. Ni puedes descansar, sientes impotencia, miedo, inseguridad. Muchos de nosotros ya están necesitando ayuda de profesionales y los que no la hemos pedido no vamos a tardar en hacerlo. Es algo que... Estem a punt d'acabar el nostre torn, que són 12 hores, i res, ens queda repartir l'última medicació, que tenim alguns sueros perquè no se'ns deshidrati ningú dels que tenim. Tenim oxigen també que els hi hem de posar, sobretot que tenim pneumonies, controlant la saturació d'oxigen perquè no baixi més del compte. Sabem que en qualsevol moment són persones molt làbils, molt fràgils, que les hem de vigilar molt de prop, amb les complicacions que té també que estan en aïllament, però les hem de vigilar molt, no? Perquè en qualsevol moment poden fer una baixada d'oxigen, una hipoxèmia. Hem d'estar allà amb elles per posar l'aport d'oxigen que necessiten, per poder posar la medicació necessària perquè no es compliqui més. Em quedo amb això, la meva feina és molt bonica. I em quedo amb això, que estic amb persones, que les cuido, que tinc cura d'elles, que només desitjo que marxin d'alta, totes. Hi ha dies que marxem que estem més bé, dies que marxem que estem més cansats i no podem ja ni amb nosaltres. Hi ha dies això, que quan arribes a casa, doncs lògicament és que hi penses amb la persona de tal habitació, amb com estarà ara, amb l'altra que l'has deixat amb tanta quantitat d'oxigen. Se'm millorarà aquesta nit, empitjorarà, necessitarà un suport ventilatori. Bueno,
t'emportes la feina a casa, no? Encara que no ho haguem fet, te l'emportes a casa. Són les 4. No sé si es veu. Són les 4 i sí, és el meu torn ara per anar a descansar. Bueno, aquests dies estan sent intensos, estem treballant més per cobrir baixes de companys que estan malalts, molts han sortit positius i han d'estar a casa fent quarantena, altres estan pendents de resultats, altres han estat negatius, però igualment estan afectats per altres coses i estem, bueno, ens cobrint més guàrdies tots, que ens reconeixem per la mirada, que això és superromàntic, i que els de tratge d'astronautes escriuen el nom a l'esquena amb un rotulador negre. Llavors cadascú té el seu tratge propi i a més serveix per reconèixer-los i que es reconegui entre ells. Sí, és molt bonic. No, realment s'està creant més unió, diria, entre els treballadors, infermers, metges i auxiliars, camillers. I tenim moltes ganes d'abraçar-nos i no podem. Espero que tard o d'hora ens podem abraçar tots. Si tu també ets a primera línia, explica'ns, sisplau, la teva història. Envia els teus vídeos a aquest número de telèfon. Nosaltres som a casa, però estem al teu costat.